Abans una persona grossa es considerava una persona amb salut. Ara se sap que l'obesitat pot provocar diabetis, malalties cardiovasculars i altres trastorns greus. Les conseqüències són clares, però ho són les causes. Per això avui hem convidat no a un metge, sinó a un investigador, Marià Alemany, catedràtic de Nutrició i Bromatologia de la Universitat de Barcelona. Bon dia, benvingut a Salut i Estil de Vida. Bon dia, moltes gràcies. L'obesitat augmenta any rere any. Al nostre país hi afecta a un 15% de la població. Hi ha una tendència a ingerir masses grasses i sucres. No és una mica absurd que això passi en una època que ha inventat la llet descremada i els aliments dietètics? Bé, és que, primerament, que n'hi hagi una epidèmia, perquè n'hi ha realment una epidèmia a nivell mundial d'obesitat, no té a veure solament amb el que es menja i la quantitat, perquè de fet les quantitats que estem menjant ara tendeixen a anar baixant amb el temps. És a dir, es dona la peculiaritat que en alguns països està baixant la quantitat d'energia diària que s'està ingerint, però està augmentant el percentatge d'obesos, les dues coses. La qual cosa vol dir que no hi ha una relació massa directa entre la quantitat del que es menja o el que es menja i l'aparició de l'obesitat. Hi ha altres raons. Es parla molt també d'accés alimentari, de que el problema és menjar greixos, menjar sucre, etc. No és solament uns determinats aliments. No ho sabem quins són els culpables. El que pot ser un problema és que mengem un excés d'alguns determinats aliments i els excessos mai són bons. I a més, diu que és l'època de la llet descremada. Sí, la llet descremada és un invent que li treu a la llet bona part del seu sabor i bona part dels seus valors nutricionals. És un invent comercial i que s'està venent com un avantatge. És a dir, avui en dia el que és avantatjós són els aliments que no alimenten, la qual cosa és una contradicció absoluta. Sí, els light. Però això és essencialment una estratègia comercial, no és una qüestió de salut ni és una qüestió de millora de les condicions. Vol dir que potser ens culpabilitzen amb aquesta idea perquè anem a comprar aquesta gran oferta que hi ha ara. La cosa va una mica per aquí. Sí, hi ha un gran negoci de les indústries alimentàries, han descobert que la paraula salut ven i tot el que estigui relacionat amb la salut ven, encara que el que t'estan oferint no és cert que promogui la salut, no és cert que siguin la immensa majoria dels casos aliments més saludables, però en canvi serveixen per vendre. Vols dir que de la mateixa manera que es marquen unes modes, també en aquest tema de l'alimentació es marquen uns patrons del que s'ha de menjar? Sí, s'estan marcant uns patrons que són essencialment artificials. Es parla de la piràmide alimentària. La piràmide alimentària, que aquí es considera com si fos la Bíblia en pasta, doncs és un invent no del Departament de Salut dels Estats Units, sinó del d'Agricultura, curiosament. I en la seva elaboració van intervenir alguns científics, però sobretot van intervindre els lobbies de l'alimentació dels Estats Units. I per què? Els d'Agricultura, precisament? Doncs perquè són els que els interessa vendre determinats aliments. Com els cereals o què és? Bé, cereals per un costat potser no són els més importants, però n'hi ha un lobby tremendo dels làctics. Aquí a Espanya, per exemple, el consum de productes làctics en els últims 20 anys s'ha multiplicat d'una manera absolutament desaforada, quan més de la meitat de la població no pot digerir la llet. I una cosa, per què dues persones que mengen per l'estil, una s'engreixa i l'altra no? Es parla molt de nutrició, però es tenen en compte prou altres causes com genètiques, alteracions metabòliques? A veure, les condicions genètiques són importants i existeixen tendències, tendència a estar més gras o estar més prim, però tampoc són tan fonamentals com tot això, perquè una generació enrere no hi havia tants obesos com ara. Per tant, si els factors són genètics i venint d'una generació a l'altra, doncs faria el mateix efecte. Tot i que una cosa, vull dir, jo recordo que abans les dones un cop tenien fills ja es quedaven grasses sempre. O sigui que és veritat que augmenta l'obesitat, però fins quin punt? Perquè abans les mames italianes o espanyoles... Però això és obesitat? Aquí és el problema. És a dir, estem utilitzant uns criteris d'obesitat. Era sobrepès, lleuger. Uns criteris d'obesitat que potser no s'adapten totalment a les poblacions. Estem fent servir el mateix criteri per tot el món i totes les poblacions, homes i dones. En realitat, l'home hauria de tindre entre un 8 i un 12% de greix corporal. La dona hauria d'estar entre el 10 i el 15%. Avui en dia s'està recomanant molt per sota d'aquestes xifres. És a dir, s'estan recomanant actituds no saludables. La gent ha de tenir greix perquè el teixit adipós és necessari pel nostre funcionament i eliminar-lo del tot és una bajanada.
Per tant, hem de tindre molt en compte el que es fa, i s'estan utilitzant índexs que són molt aproximats, no són molt imprecisos, i que en realitat no mesuren la quantitat de greix corporal. Hi ha mètodes molt senzills, molt econòmics, impedància, etc., per mesurar-lo. Un aparell que val, no sé, 500 euros, et pot costar un aparell per mesurar el greix corporal d'aquest estil. La gent s'ho compra? No s'ho compra ningú. Fan servir la cinta mètrica i divideixen el pes per l'altura i ja està. Que és molt més complicat que això, vol dir. És a dir, estem utilitzant uns mètodes molt barroers per calcular l'obesitat i el percentatge d'obesos. Aquest és un primer punt. Segon és que, evidentment, l'obesitat no és tan important com tot això. És a dir, n'hi ha un percentatge d'obesos, com jo mateix soc una persona obesa, és a dir, n'hi ha gent que és obesa i realment és un problema mèdic, però molta altra gent té un cert sobrepès, té una mica més de greix, però això no vol dir que estigui malalta. És a dir, n'hi ha molta obesitat que s'està medicalitzant innecessàriament i s'està preocupant molt a la població sobre aquesta malaltia i s'està intentant portar la població a uns estàndards massa prims, i massa prim és tan perillós o més com està massa gras. I a més cadascú té la seva constitució, vull dir... Clar, a veure, no es pot utilitzar els mateixos criteris per una persona molt ampla d'espatlles o fins i tot pels criteris que estan fent ara és pes i altura i prou, sense tenir en compte si és greix o musculatura, i els culturistes quasi tots serien obesos, i això que tenen una gran massa muscular. Llavors, això demostra que estem jugant molt barroerament amb aquestes coses, és a dir, no estem prenent-ho massa seriosament, no estem afinant, i a més estem exagerant una preocupació per la salut que ens ve sobretot de la publicitat, la salut, una preocupació de la salut en uns moments en els que estem menjant més varietat d'aliments, més seguretat alimentària de la que hi ha hagut mai a la història. En uns moments que ens preocupa si això ens farà mal o ens deixarà de fer mal, quan estem durant, la població en general, dura molt més enllà del que duraven generacions anteriors que menjaven molt més malament. És a dir, no és que els aliments estiguin malament i siguin insegurs, no, és una apreciació que està molt moguda per interessos que no són purament de salut, ni molt menys. S'ha vist també una correlació entre estrès i obesitat. Però això potser passaria igual que amb la nutrició, o sigui, aquí l'estrès fa engreixar i l'altre que xucla, no? Però tot i així sí que es pot veure aquesta relació? A veure, les causes de l'obesitat, n'hi ha molta gent que ha passat molt de temps donant-li voltes de quines són les causes de l'epidèmia d'obesitat. Jo personalment crec que l'estrès és un dels factors principals. L'estrès et produeix una secreció d'hormones corticoides, com el cortisol, que et preparen per fer front a situacions complicades. Si tu tens un estrès continuat, la secreció és molt elevada i acabes tenint problemes de funcionament de tot l'altre. Llavors, si quan tu fas un exercici violent o tens una lluita tal, doncs acabat la lluita, l'organisme segrega cortisol per actuar d'una manera que tranquil·litzi tot, ho posi tot a to altra vegada, és a dir, si has gastat energia la torna a reposar, si has gastat greix te'l torna a posar, si has gastat glucosa te'l torna a posar, és a dir, normalitza. Si tu tens una actuació constant d'estrès, doncs els efectes es van acumulant i tens una sobredosi de cortisol que et pot produir uns danys tremendos. I justament les seves investigacions per la recerca d'un fàrmac per combatre l'obesitat van en aquest sentit de l'estrès i obesitat? No van en el de l'estrès, van en el sentit que el cervell, per mantenir el teu greix corporal, perquè te'l pot cremar o el pot deixar de cremar, és a dir, pot cremar o acumular, el cervell mana, acumula o crema. Doncs per fer-ho ha de saber la quantitat de greix que n'hi ha al cos. Per saber-ho, n'hi ha una substància que circula a la sang i el cervell la detecta. Si n'hi ha més o menys, fa que augmentis o disminueixis. Si n'hi ha un fallo amb el sistema, estàs obès o massa prim. Llavors, nosaltres el que fem és donar aquesta substància per fer creure al cervell que n'hi ha molt més greix del compte. Caram. I llavors el cervell ordena que perdis pes sense gaires esforços. Bé, doncs fins aquí hem arribat. Moltes gràcies per les voltes que ens ha donat sobre aquest problema. Ens quedem amb la idea que l'obesitat potser no és, i mai millor dit, el que sembla, a l'espera de